con su Universidad Popular. Vale. Kalkutalin kan ganges, talisting understand, dokter so believing das Gegner Madeleine. Schönen Reiting Basel, Kairo Kamin, Deutschland von Marlene, Andrea Wien. Die schwarzen Augen, das ganze Drum und Dran, das schau ich an und sage dann. Kalkutta liegt am Ganges, Paris liegt an der Seine, doch das ist so verliebt, das liegt an Madeleine. New York liegt an Atlantik, das liegt am Mittelmeer, doch die Freund von Madeleine, sie liegt mir so sehr. Sie hat die schönen Beine, so lang und wunderbar, die schau ich an und mir wird klar. Kalkutta liegt am Ganges, Paris liegt an der Seine, doch das ist so verliebt, das liegt an Madeleine. La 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 Kalkutta liegt am Ganges, Paris liegt an der Seine, doch das ist so verliebt, das liegt an Madeleine. Kalkutta liegt am Ganges, Paris liegt an der Seine, doch das ist so verliebt, das liegt an Madeleine. La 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 la. Do you want to learn English? What are you waiting for? Come to Universidad Popular. I study at Universidad Popular de Gandia because I like English. To find a job. And you? To travel. To talk to my English friend. Good. And you? To improve my CV. To learn a different language. And you? To prepare my B1 exam. A, B, C, D, E, F, G. I study English at Universidad Popular de Gandia to go abroad. Because I like English. To prepare a B1 exam. I learn English at Universidad Popular de Gandia to find a job. Because I like to travel. H, I, J, K, L, M, N, O, P. I study in Universidad Popular because I have many English friends. Because I like English. Come on, let's go. Go. Espera, va, haz la cuenta atrás otra vez, ¿vale? Ya le he dicho, estaba grabando. Universidad Popular. Island. Con tu Universidad Popular. Island. Camino.
Un art Es un art que alegra la vida y el paladar. Ahora ella recibirá tu mensaje. Mira, hacha, ahora, posa. Aquí, pulsa ahora aquí para ponerte en contacto. Si es para hablar por teléfono, vale. Y ahora, bueno, Paco, se te va a enviar una imagen veraniega. Comprueba a ver si la has recibido. Sí, bueno, tú no, él te ha enviado aquí. Pinchas aquí, ¿vale? Y ahí tienes la imagen que te ha enviado ella. Usa el cuadro. Nada perdido, El virtuós rei d'Anglaterra havia contractat matrimoni i per festejar tal esdeveniment va fer cridar cort general a fi que s'hi fes gran exercici d'armes. Arreu del món es va saber aquesta nova i que el rei prometia armar cavaller aquell que ho demanasses i en fos digne. Un gentilhome de llinatge antic i natural de Bretanya, tot anant-hi en companyia de molts altres, per culpa de la fatiga del llarg camí, es va quedar adormit sobre la sella. Mentre ell dormia, el cavall va deixar el camí ral i prengué una senda que conduïa a una debitosa font. Fora la font, sota un arbre, seia un vell ermità, que llegia un llibre anomenat Arbre de Batalles. En el tal llibre es conta l'ordre i la regla de les cavalleries. En ser a prop de la font, el cavall va córrer a veure-se i en inclinar el cap va tibar fortament la brida, cosa que va despertar el cavaller. Va quedar-se tan sorprès de trobar-se com sol i davant el vell de barba blanca i abundosa que no se li acudí cap paraula. Llavors l'ermità va dir: Gentilhome, per vostra cortesia i gentilesa, us prego que em vulgueu dir el vostre nom i com heu vingut a parar a aquest desert i per quins negocis. Pare reverent, contestà el cavaller. Mon pare fou senyor de la marca de Tirània i ma mare fou filla del duc de Bretanya i té per nom Blanca. Per això volgueren que jo fos anomenat Tirandol. En el nombre de Dios, San Miguel y San Jorge, te concedo el derecho a llevar armas y el poder de impartir justicia. És avui que el rei d'Anglaterra vol armar-se cavaller i després farà cavaller tots aquells que voldran rebre l'ordre de cavalleria. I vos sabeu què és l'ordre de cavalleria? Preguntà el rei.
sabeu vos? Contestà Tirant. L'ermità es disposava a explicar al jove Tirant, però abans va voler dir qui era ell. Jo sóc Guillem de Baroi. Tensa, poc després de la naixença del meu fill, mogut per inspiració divina, vaig decidir anar a la casa santa de Jerusalem, on tot cristià ha d'anar si així li és possible. Amb gran dolor de la meva esposa i de mi mateix, vaig partir cap a Terra Santa. Quan vaig ser a Jerusalem, vaig confessar tots els meus pecats. Vaig donar tots els meus diners als pobres i vaig fer córrer la veu que jo, el comte de Baroi, havia mort en batalla. Jo tinc una amor petita, meua i ben meua només. Quan jo la nodresc a ella em nodreix igualment. Jo tinc una amor petita, que trau el peus del bolquer. Només tinc la meua amor i no necessite res. Jo tinc una amor petita i és, d'allò meu, el més meu. Molt més meua que la vida, amb mi va i amb mi se'n ve. És la meua ama, i és l'ama del corral i del carrer, de la llimera i la parra i la flor del taronger. Havent vist una mare jove a la platja aquest matí, amb gest senzill, com que agafaria un canteret amb aigua del garbí, aquesta jove mare, dempeus, ha agafat el seu fill de la sorra, l'ha elevat a l'alçar als seus pits, se l'ha mirat en l'aire i molt senzillament el besava després, com si begués amb castedat d'una aigua. A tu, mare ben feta, jove, prodigiosa, jo dedique avui aquests versos, que voldria que hi fossin senzills com el teu acte de prendre el fil de terra, com un cànter. La veïna de dalt arruixava les flors del balcó. La veïna de dalt arruixava les flors del balcó, ai mare com arruixava les flors. Es treia un pit, i després l'altre, i els estrenyia dolçament. Arruixava les seues flors en la llet dels seus pits. És que el metge m'ha dit que en tinc massa de llet. Voleu prendre en vosaltres i de casa amb una rosquilleta? Joan Fuster i les Tellers pujaven l'escara corrents i en arribar al pis els rebia a la sala, asseguda al balancí i airejant-se els pits amb un ventall. Si no és alegria, no vull poesia. Res de res. Ara tornaria per aquells carrers, per aquelles places, per aquelles nits. Et mossegaria els llavis i els pits, uns mossos petits. Ara et diria que et vull molt més. Ara tornaria per aquells carrers. Ara et faria un bes innocent, els llavis, les dents. Si no és alegria, no vull poesia. Allò que val és la consciència de no fer res i no fer pobre. Però així, sense dubte, com a mínim, sabem que la muralla tancaria per així baix, probablement encara rodaria per darrere, en alguns punts que s'ha perdut. Després, més avant, sí que veurem en alguns llocs que es conserva i es pot estudiar perfectament encara el seu traçat, però almenys sabem que així es va concentrar, diguem-ne, tot el poblament. Però després, sobretot, la fortificació
el que s'anomena en termes tècnics Oppidum, ve del llatí, que és ciutat fortificada, arrencaria des d'ací. Probablement en un primer hàbitat més menut, i que no sé exactament quantes hectàrees tenia, no sé si són 5 o 6, però no està mal, eh? Els grans poblats ibèrics són més grans, per exemple, Sant Miquel de Llíria en té pràcticament 10. Xàtiva també en tindria pràcticament el mateix, d'acord? Saludeu! Molt bé. El portal de Valldigna és una de les poques mostres que ens queda de la muralla islàmica. Es diu, per què es diu portal de Valldigna? Perquè al seu costat estava el palau, no sé si a esta banda o a esta banda, no se sap massa bé, però vivia l'abat del monestir de Santa Maria de la Valldigna, el monestir de Simat. Tot el que anem a veure formava part del monestir. Era un monestir reial de Nostra Senyora del Carme. Al segle XVIII es desamortitza. Es desamortitza, doncs l'església passa a ser parròquia i tot el més passa a mans de València i és, en comptes de tombar-ho, menys mal que no ho van tombar, i es va posar ahí l'Acadèmia de Belles Arts de Sant Carles. I tota la zona del convent passaria a ser per a l'Acadèmia i per al Museu de Belles Arts. Aquest edifici és superinteressant, sobretot per tot el que estem contant, per tota la història que ha tingut. Veurem dos claustres, un claustre gòtic del primitiu monestir, un claustre renaixentista del segle XVI. Veurem les sales d'exposicions. La sala d'exposicions és on està l'exposició de Sorolla, és on estava el refectori, és a dir, on les monges dinaven i sopaven, i la sala capitular és on es llegia el capítol. Salut! I saps què? A l'any que ve més.